El Mercat de Sant Gregori de Torrent ha sigut el punt de trobada per presentar la programació de Nadal de la ciutat. I és que el Nadal s'inicia a Torrent el dia 1 de desembre. Així ho ha comentat, ho ha informat l'alcaldessa Amparo Folgado, qui també ha donat bon compte de totes les activitats que se basaran en la innovació i en la tradició. Sobretot, jo crec que és una programació que naix de les ganes de tot l'equip de govern d'oferir una programació de Nadal tradicional però innovadora, que englobe a tots els barris de Torrent, que englobe sobretot a donar-li opció i activitats per als nostres majors, per als nostres menuts, per a la gent menys en aquest tramo d'edat, i que al final també tinguem aquesta revitalització de tot l'entorn urbà en les diferents places en el qual se presenta la diferent programació, però també en una part molt important de que és treballem conjuntament amb la gent, en les entitats, en les associacions, en el nostre comerç. Tenim en compte que és una de les campanyes que a nivell comercial i de mercats és de les més importants que se fan en l'any, i per tant jo crec que volíem fer-ho així. Sí, per què ho fem així? En aquest espai que és el Mercat de Sant Gregori, al qual volem tornar a que la gent torni a posar en valor, però torni a comprar, a visitar, a conèixer i a reconèixer dins d'una actuació i una activitat que és molt més pròpia del segle XXI, que al final un mercat és un entorn en el qual s'ofereixen moltes més coses per a tots i per a la ciutadania, no? Vos podria contar les novetats de la programació. Bueno, si teniu els cartells que se van a ficar en els carrers, en els diferents mupis i en els llibres que la gent podrem tindre per a saber la programació. És un cartell molt de Nadal, molt nadalenc, que ens convida a disfrutar dels Nadals, a viure d'aquest ambient nadalenc en les cases, en les famílies, en els amics, en l'ambient que tots desitgem de tindre una bona programació. I s'iniciarà, jo crec que donarem aquest inici dels Nadals el dia 1, este divendres. És una situació que alguns han dit, però per què si sempre s'ha fet el dia 8? Sabeu, i jo crec que tant per part de Maria com per part de qualsevol dels membres de l'equip de govern, que durem anys escoltant a molts comerciants demanant que la inauguració de Nadal s'adelantara, perquè les compres de Nadal s'adelanten i perquè, a més, en molts més municipis d'Espanya aquesta il·luminació s'ha anat adelantant al llarg del temps. Han volgut fer-ho en eixa encesa de les llums el dia 1. Per tant, el dia 1 de desembre iniciem el que és l'inici dels Nadals, en eixa encesa tradicional que se feia el dia 8 i se fa el dia 1. Però no ho fem a soles en una encesa, sinó que també es comencem en aquesta programació que volem que la gent, bueno, pues se fiqui en aquest ambient de nadalenc, que es comença a comprar a fer les seues compres, i quina millor manera que fer-lo en el nostre comerç, que ja està en els seus carrers inaminats, i també en un mercadillo nadalenc que se farà en la plaça d'Unió Musical tot aquest cap de setmana, el dia 1, 2 i 3. Tindrem la programació que avança al llarg de tot el mes en les diferents activitats que se van a programar i que estan programades, i ara tant Maria com Sandra vos anarà comentant de lo que n'hi haurà de cara als més menuts, als més majors també, en els hogars de tercera edat, en les diferents encesa dels arbres que tindrem de Nadal en els hogars, però també en la programació per al comerç. I la gent pregunta, i el dia 8 què? Si fèiem l'encesa de Nadal el dia 8, pues el dia 8, com se feia de forma tradicional, s'inaugura el Belém. El Belém, que és un Belém tradicional, jo crec que la gent el que té que tindre clar és que han fet una reproducció d'eixe Belém en homenatge a Vicent Pallardó. Eixe Belém de fa més de 40 anys, que se fica en el mateix punt, en la plaça de Moraleig, i que forma part de la memòria col·lectiva de moltíssimes persones d'algunes generacions que el recordàvem com a un fet extraordinari que se va produir al llarg de diversos anys ficant eixe Belén tradicional. Eixe dia, el dia 8, quan acabe la processó de les clavarieses de la Puríssima, anirem al lloc del Belém i farem l'encesa tradicional, però en aquest cas del Belém. En moltes cases i en moltes famílies sempre fiquem, o fiquem en marxa o encenem les llums del Belém, perquè el dia 8 s'inicia en la Immaculada el que és eixe Belém. Tindrem al llarg del mes aquestes activitats que crec que aneu a conèixer. El dia 14 és una fecha també per a tindre en compte, se farà el brindis de Nadal per a totes les associacions, entitats i veïns que vulguin apropar-se al mateix brindis de Nadal. I ho farem així, en aquest nou espai que hem habilitat, en aquest nou espai que volem que siga una activitat i sobretot un espai que des de l'Ajuntament, des de les diferents delegacions
donaran i oferiran a la ciutadania i per a que coneguen també i sàpien i també promocionar el mercat i el comerç local. Seguirem en aquesta activitat que també s'està fent per diferents entitats, però sobretot les que traslladem nosaltres, en la Sant Silvestre, el brindis que se farà de la Sant Silvestre, bueno, perdó, el cap d'any que farem també en com se va fer també fa un any passat, crec que en la Casa de la Cultura, en aquest espai també que tornarem a fer-lo de nou, i les novetats que també seguiran en aquesta programació de Nadal, també acabarem en aquest campament real, el campament real i la cabalgata. Tindrem també diferents punts en el qual els xiquets en la setmana ja de lo que és la setmana de la cabalgata de Reis podran depositar les seues cartes als pajes reals, que no va ser únicament en un punt, sinó tots sabem que els pajes reals i són tres, poden estar en diferents punts del municipi de la ciutat, podran arrimar-se a ells, estaran acompanyats d'activitats i deixaran la seva carta. El campament real, que crec que va ser una novetat, va estar en un entorn un poquet més acollidor i molt més adequat a lo que seria l'arribada de les seues majestats reals, en el seu, tot el boato que duen, els seus camellos, la seva corte, van estar ubicats en l'Hort de Trènor. Dins de l'Hort de Trènor serà l'espai on descansarà pues tot el boato que du les majestats reals i, per supost, els reis mags que tenen altres obligacions sempre van manejant-se i sempre tenen un lloc on descansar, que pot ser que sigui en Torrent o en qualsevol lloc. Això també per dir-li als xiquets que les majestats són màgiques i en aquest sentit ells saben desplegar-se. I la novetat també, tornem a que la cabalgata siga una cabalgata de tot el municipi de Torrent i no de la meitat del municipi de Torrent. La cabalgata torna a eixir des de la part de dalt de l'avinguda, des de Genaro Palau, farà un recorregut molt més llarg en el qual podrem arribar a un major número de xiquet i farà una parada on està el nostre Belém, el Belém tradicional, perquè faig aquesta adoració a la família del xiquet, del nostre Niño Jesús, i proseguirà fins a l'Ajuntament. Són a grans rasgos aquesta programació de Nadal, que el que volem és tornar a viure la il·lusió com a xiquets i fer-la també com a adults i tornar a sentir l'essència del Nadal, l'essència de desitjar-se el millor, l'essència d'acompanyar-se entre tots, l'essència de veure que Torrent és una gran ciutat, és una ciutat que sobretot cuida la seva gent, els acompanya i que vol viure-la en la millor harmonia possible. Jo torno a referir dues coses, tradició i modernitat, avançar per a que tots els barris tinguin els Nadals i compartir-los entre tots. I sobretot, algo molt important, activitats per a totes les edats, des dels més menuts, des de la mitjana edat, fins als nostres majors. Al final, Torrent és un municipi, com sempre diguem, millor poble i millor gent, i no podem fer-ho de la millor manera que ho fem, que sempre fent un Torrent gran, un Torrent millor i un Torrent del segle XXI. Jo crec que la part més comercial i la part, sobretot, d'activitats als nostres més menuts, tant Sandra com Maria, ens van a donar aquests avanços importants de lo que és la programació d'estos Nadals, que quasi en res anem a anar felicitant-se ja. Bon Nadal. Moltes gràcies. Vale, entonces, focalitzar sobretot l'atenció en el primer que anem a fer, que és acompanyant l'encesa de llums, perquè com estava dient Amparo, sobretot el que estem intentant fer és ambientar Torrent quan més pront millor. Per a què? Per a que l'ambient dels Nadals acompanyi també un poc aquestes ganes de compra, no? I d'incentivar que tots intentem que es quede la major part així en Torrent, per supostíssim. Entonces, anem a començar en aquesta encesa de llums en el mercat nadalenc que anem a fer el fi de setmana del 1, 2 i 3. És un mercat que està organitzat per IDEAT i on aneu a trobar 20 casetes on es col·locaran els comerços de Torrent. A més, això ve acompanyat també de... vindrà acompanyat d'una sèrie d'activitats lúdiques per als xiquets, tallers, bé, alguns personatges, no?, que són prou importants en els Nadals i que crec que els xiquets, tant xiquets com majors, estaran encantats de veure-los en la plaça de la Unió Musical.
D'altra banda, no és ser l'únic mercat que anem a tindre en Torrent, perquè el que estem intentant també és traure el Nadal al carrer, no? Entonces, acompanyant també aquest concurs nadalenc que hem fet entre la companya Anna Penella des de Participació Ciutadana i des de la Delegació de Comerç, que es divideix en tres categories i que van a quatre categories, targetes nadalenques, comerços i negocis, associacions, guarderies, col·legis i, d'una altra banda, també estarien els veïns i, bueno, balcons i edificis. Val? I aquestes categories el que van ajudar és a adornar un poc més Torrent, acompanyar aquesta il·luminació que es fa des de l'Ajuntament. I, bueno, estaran premiats, per supostíssim, i sobretot hem fet pues, força, no?, per a que aquests premis tornen a delegar-se, tornen a reinvertir-se en Torrent, ja que vindran, són premis d'IDEAT i que se van a traduir en targetes més 25, ¿vale?, com ja sabeu. D'altra banda, tenim, com dia, un altre mercat nadalenc, perquè el que estem intentant fer, torno a repetir, és sobretot que tot el Nadal estiga en el carrer i que siga per a tots i per a totes les edats. Hi haurà un altre mercat el fi de setmana del 15, 16 i 17 de desembre i se situarà en la part més alta de l'avinguda, des de carrer, bueno, diguem, el pas d'Azorín a Genaro Palau. Vale, és un mercat medieval on anem a trobar pues, lo mateix, activitats per als més xiquets, compres per als més majors, etc. Altra coseta que sí que m'agradaria comentar és que des de la Delegació de Comerç òbviament estem pues, tractant, no?, d'impulsar cada vegada més el comerç de Torrent i per això anem a focalitzar diferents accions per a potenciar les compres. En els mercats municipals, a través d'una campanya del 13 al 23, totes les compres entraran en un sorteig de cistelles, de dos cistelles de Nadal, en el antic mercat i mercat Sant Gregori. Després, d'una altra banda, hi haurà una altra campanya que es resoldrà en el sorteig del Niño, el dia 6 d'enero, per a totes les persones que compren en el comerç de Torrent. I no sé si se m'olvida alguna coseta més. Ah, per supostíssim, una de les coses més boniques jo crec que anem a fer des dels mercats i des del comerç, algo que hem titulat el Árbol Solidario de los Deseos. Anem a ficar arbres en diferents dies que a més coincidissin en activitats que ara comentarà Maria per als més xiquets en les places sobretot de la plaça Major i així en el barri de Sant Gregori, o sigui, en el mercat de Sant Gregori, i anem a muntar un arbre que estarà acompanyat cada un dels dies per associacions benèfiques i consistirà pues, en fer una xicoteta replegaeta, no? Sobretot per a que es donen a conèixer aquestes associacions i que cada persona puga penjar un desig en aquest arbre i finalment construïm tots un arbre de Nadal, val? En aquests desitjos i finalment es convertirà en un sorteig també premiat per a aquestes persones que han participat que es traduirà en, novament, 30 targetes d'IDEAT de 100 euros. Val? I això seria un poquet totes les accions que hem fet des de la delegació. Per supostíssim que també es va traduir en la participació de totes les persones que compren en el mercat. La idea general es la que ha comentado Amparo, llegar a la máxima gente posible, lo venimos diciendo ya desde fiestas patronales. Hemos querido llegar a los distintos barrios, las actividades infantiles que se van a realizar, que van a haber dos días en diciembre y dos en enero, van a ser a la vez en tres plazas, en la Plaza de la Torre, como decimos también para potenciar el mercado, aquí en la Plaza San Gregorio y una tercera en los jardines de Parc Central. Una zona también con mucha cantidad de niños y que a la que hay que llegar también. Pero además, actividades culturales como pueden ser los teatros también van a salir a la calle. Ya hemos dicho, queremos llevar la Navidad a la calle y se van a hacer en otros sitios distintos, en Fray Antonio Panes y en la zona del Auditori. La idea es poder llegar a todos los barrios y a la máxima gente posible. Y además, llegar a todos los rangos de edad. Aparte de estas actividades infantiles que van a haber cuatro días, y por supuesto el campamento real y la cabalgata, porque la Navidad es la fiesta de los niños, también desde el Centro de Información Juvenil se van a hacer actividades para los más jóvenes, los talleres habituales y además dos escape rooms, que vamos a hacer también dos tardes de ahora de fiestas de Navidad, para esa edad que a veces se queda ahí un poco en el medio, que parece que no tienen nada.
Para los más mayores, actividades desde los centros de mayores que han organizado también desde la Delegación de Servicios Sociales, y además para todo el mundo, un poco la mediana edad, pero puede ser para todo el mundo, también vamos a tener un concierto el día 29, que es un tributo a Luis Miguel, que tendremos en la zona de la Torre, ¿vale? En la carpa que ponemos ahí en la zona de la Torre. Aparte de todas estas actividades, como decimos, pues lo que ha dicho Amparo, creo que el Campamento Real va a ser muy novedoso. Es en un entorno como es el Hort de Trenor que nos lleva a ese pueblo de Belén. Y además va a estar día y medio, va a estar todo el día 4 y el 5 por la mañana, para poder así que venga más gente. Creo que va a ser una novedad y que va a quedar muy bien. Y la gran cabalgata de Reyes, que empezará desde más arriba para poder llegar a más cantidad de niños, y que creo también, como decía Amparo, que mezcla tradición con innovación. Son cosas nuevas, pero también siempre respetando nuestras tradiciones, nuestro Belén, nuestros Reyes Magos, y un poco en esa línea tradicional. Esa propuesta, que es la que se enfada el encendido de luces del día 1, de también intentar llegar al mayor número de espacios y barrios para que al final no solamente hablemos de una zona comercial, sino de diferentes puntos de la ciudad de Torrent que están iluminados. Y a veces puntos también significativos que son forma parte de lo que es la propia Navidad en sí, que nos señalan dónde se celebra la Navidad, ¿no? Entonces yo creo que va a ser algo que, bueno, podremos ir recorriendo y veremos, uy, pues esta estreleta no estaba avanza así, este Bon Nadal tampoco estaba así. Pues lo más importante es que Disbor, yo creo que felicitarlos a tots els companys, no? Per el treball que han fet i per la aportació que s'ha fet. És una programació feta pràcticament des de totes les delegacions, cada uno aportant una part molt, molt important. I sobretot algo que jo crec que és molt significatiu són les ganes de seguir millorant Torrent, de seguir aportant millor a Torrent, i que ja estem treballant de cara a l'any que ve en aquesta nova programació, en aquestes noves iniciatives i en aquestes noves ganes de que al final Torrent siga un referent. No busquem tant el referent per un gran arbre de Nadal o per una gran il·luminació, però sí per ser aquest municipi que ofereix al major número possible de ciutadans activitats, tenint en compte de que Torrent és molt gran. No és només una única part del municipi, sinó que també hi ha que donar-li valor a tot, no? I jo crec que és l'aposta molt clara en aquests sectors d'edat en els quals volem viure i traslladar els Nadals i disfrutar-lo entre tots, sinó també pues, en el nostre comerç i en els nostres mercats, que al final el que volem és que la gent, bueno, pues regale Nadal, però el Nadal se regala des del comerç local, així que és el més important. Tindreu un llibret que han fet, que està la programació i en tots els punts on se van a veure activitats, estarà en valencià i en castellà. Per tant, cada un podrà veure-lo perfectament segons el gire d'una banda o de l'altra, i que a més l'anem a deixar pues, tant en l'Ajuntament, els mercats, algun comerç, associacions, perquè al final l'important és que qualsevol un dia diga avui on vaig, pues, a veure, avui me'n vaig, a veure, avui està el dia, tinc tantes coses on anar i tant que poder visitar, i m'agarré als xiquets o als meus majors i me'n vaig i passo un bon rato, que és el que importa. Tornar a disfrutar els Nadals des de la família, tornar a disfrutar els Nadals des de l'amistat, tornar a disfrutar els Nadals des de l'estima d'un municipi que s'estima, des de la solidaritat, i tornar a celebrar els Nadals en l'alegria que tots volem celebrar i tindre per a tot l'any, que és el que importa. Així que jo crec que a disfrutar-los. Una programació per a tot el mes de desembre i primers dies de gener en la que estan preparades activitats per a tots els públics, per a tots els barris de la ciutat de Torrent, i sobretot amb il·lusió, innovació i tradició.